Aquest 6 d'octubre fa 75 anys dels greus incidents que es van produir a Vilafranca, quan arran del conflicte creat entre el govern de la Generalitat i el govern espanyol esclatà una revolta social al Penedès, que va acabar amb la crema de diversos edificis religiosos i una cruenta repressió posterior. Aquests fets, coneguts com els Fets d'Octubre del 34, van marcar un abans i un després en la història vilafranquina. Al Penedès confluïren el conflicte polític entre dretes i esquerres, el conflicte religiós entre clericals i anticlericals, el conflicte nacional entre centralistes i nacionalistes i el conflicte social, especialment entre pagesos i propietaris, però també entre obrers i patrons. Amb l'objectiu d'analitzar els fets i sobretot les causes i les conseqüències, l'Institut d'Estudis Penedesencs ha organitzat una conferència itinerant. L'acte s'iniciarà aquest dimarts a les 8 del vespre al Saló de Plens de la Casa de la Vila i seguirà pels carrers de la vila per conèixer els indrets dels fets i explicar-los in situ. El recorregut comentat anirà a càrrec dels historiadors Ramon Arnabat, Salvador Campamà, Raimon Soler i Daniel Sancho.